Llavors, qui vol començar, jo tindré un micro a la mà i aniré fent així. Sí? I si llavors hi hagués algú més que, evidentment, a part d'ells, per aquí darrere preguntem, jo ja estiraria el braç. Però en principi seran vosaltres dos. Voleu que assagem el rescat d'Oxonetes i el que vols fer amb ells? Sí. Ara fem una entrevista. Sí. I ara anirà uns patats, no sé si diràs. Sí. És el moment de recollir, però mentre... Perdona, abans de començar a retirar les colxonetes, espereu que la pantalla estigui dalt de tot. Quan ara comenci a despedir, puc pujar a la pantalla. Fins que no pugi a dalt de tot i ara no us doni per marxar. Gràcies, els videos, moltes gràcies. Potser en aquest moment ja pot ser el moment que pot començar a pujar a la pantalla. Jo diré això, doncs, gràcies. Ara serà el moment de recollir, però com que a mi m'ha fet molta il·lusió això de veure-us fer aquestes figures, aquestes acrobàcies, doncs mira, m'ha quedat el poquet de poder fer alguna figura jo. Creieu que en soc capaç de poder-ne fer alguna o d'ajudar-vos? Sí! Doncs farem una cosa, amb la Joana i l'Iker, a tot cas que s'aixequin, que vinguin un momentet aquí davant amb mi, i els altres, d'acord? Aneu recollint el material. I això m'ha comentat. Grup 1 recull les primeres colxonetes, el del taló, els que recullen el taló, el Teo, la Maria, el taló, Primer, es pujarà la pantalla com ell i després s'obrirà el taló. el que fan ells dos, que passin el que més els agradi o el que més disfrutin. Llavors, sí que el primer